Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El centre d'esports Tortosa va perdre 29-33 contra el Sabadell B, sumant una nova derrota a la tercera catalana en un partit molt disputat en el que els últims 10 minuts van marcar el resultat. En els primers minuts de partit, el centre d'esports Tortosa va aconseguir distanciar-se en el marcador obligant l'equip de Sabadell a demanar un temps mort molt aviat. El maig va començar llavors a igualar-se i després d'alternatives en el marcador, l'equip local se'n va anar amb un gol d'avantatge al descans. La segona part va seguir la mateixa tònica i després d'uns primers minuts dubitatius, el conjunt del Baix Ebre va aconseguir situar-se en el marcador amb un marge de 2-3 gols. A partir d'aquí, i quan estava tot a favor, es va produir una apagada inexplicable on es van començar a cometre molts errors i a donar ales a l'equip visitant, el qual va saber aprofitar aquest fet i aconseguir dos punts. Alejandro Castro, entrenador del Centre d'Esports Tortosa, parlava del partit. En un partido que fuimos dominando desde el principio, donde hubo alternativas durante una parte del encuentro y después en los minutos finales realmente ellos estuvieron mejor, nosotros sufrimos un apagón, no estuvimos a la altura y ello nos condenó a la derrota. Este dissabte a les 8, el Centre d'Esports Tortosa jugarà a la pista de la Garriga B.